25 imatges d'arreu del món que sí o sí has de veure. Segon lliurament. Número 1. L'Esfinx de Guisa amb sorra fins a l'alçada de les espatlles. Segle XIX. Número 2. Soldat americà destinat a la guerra del Vietnam tatxant els mesos del seu servei militar al seu casc. Any 1968. Número 3. Dos científics fent un estudi neurològic muscular facial mitjançant l'electricitat a la cara d'un home. Any 1862. Número 4. Una persona petrificada per la cendra volcànica mentre intentava fugir de la mort, trobada a la ciutat de Pompeia. Número 5. Una imatge d'una dona arrestada a la ciutat de París per dur pantalons. Any 1933. Número 6. L'esbós que va fer en Galileu Galilei del planeta Saturn a l'any 1616 amb l'únic ajut del seu telescopi casolà. Fotografia del mateix planeta feta pel telescopi Hubble que va costar 2.800 milions de dòlars a l'any 2019. Número 7. Presa aèria del concert dels Beatles que van fer al terrat de l'edifici d'Apple Records a l'any 1969. Número 8. Una dona belga sent delatada com a informadora de la Gestapo. Any 1945. Número 9. Expectació al carrer per la presència de l'actriu Marilyn Monroe a una botiga. Any 1957. Número 10. Un parisenc anant en bicicleta pels esglaons de la Torre Eiffel per una aposta. No cal dir que l'aposta la va guanyar abans de ser arrestat. Número 11. Un dispositiu auditiu desenvolupat per part de l'exèrcit holandès com a part d'una investigació d'un sistema de defensa aeri.
Número 12. Imatge d'arqueòlegs escalant la piràmide de Giza. Any 1870. Número 13. Un repartidor de llet londinenc fent el seu itinerari després d'un atac alemany en plena Segona Guerra Mundial. Número 14. Una avioneta estavellada a una zona residencial de Londres després de que se l'acabés el combustible. Número 15. El científic Nikola Tesla pren apunts sobre l'electricitat en el seu laboratori. Any 1899. Número 16. Un jove soldat serbi dormint a una trinxera amb el seu pare que el va anar a visitar al front durant la Primera Guerra Mundial. Número 17. Soldats aliats llegint la notícia del suïcidi d'Adolf Hitler. Any 1945. Número 18. Retrat de l'escriptor espanyol Federico García Lorca anys abans de ser assassinat pel franquisme. Número 19. Jacqueline Kennedy donant el condol a la dona de Martin Luther King per l'assassinat del seu espòs. Any 1968. Número 20. L'estat de la ciutat maia de Chichén, descoberta al segle XIX. La mateixa ciutat a l'actualitat. Número 21. Fotografia del mur de Berlín en plena vigència. Número 22. L'expres polític Nelson Mandela jurant el càrrec com a president de Sud-àfrica a l'any 1994. Número 23. Noies afganes passejant tranquil·lament per la ciutat de Kabul. Anys 70 del segle XX. Número 24. Joventuts hitlerianes fent la situació nazi en la presència d'Adolf Hitler. I número 25. El dictador espanyol Francisco Franco fent un discurs en companyia de l'aleshores príncep Juan Carlos de Borbón. Anys 70 del segle XX. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa un comentari a la caixa de comentaris
i subscriure al meu canal. I també et recordo que pots activar la campaneta perquè t'avisin de les meves futures publicacions. I per acabar, i com sempre, deixeu-me recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els existencialistes, i la tercera, La xarxa fosca. Les podeu trobar a Amazon, en e-book i també en edició de butxaca. Ostres, per fi puc tornar a la feina per descansar de les vacances. Estic esgotat.